Encara que avui divendres, per a acabar la setmana gastronòmica, es proposem anar de restaurant. Anem avui al Mareny de Sant Llorenç a Cullera. Allà ens preparen, Paco, un arròs amb anguiles. Quin millor arròs, no, Laura? Estem proper de l'Albufera, estem a Cullera, com tu molt bé dius, al Mareny de Sant Llorenç. Hi ha molts arrossers així al costat. Per tant, quina millor manera de delectar-nos, veritat, que amb arròs i anguiles. Perfecte, perfecte, Paco. No sé si t'agraden les anguiles a tu o no, ara després ho parlarem, eh? Pren nota i prenguen nota a casa de què fa falta per a fer este arròs. Ingredients, anem allà. Ens farà falta, evidentment, arròs d'este, ben bo. I si és de per ací de la zona, millor que millor. Apunten anguila, la tenim ja trossejada, com eixa. Quina pinta, eh? Sí, sí. Una cabeça d'ais ja picadeta. Mira, Laura, quin coloret que agarra. Ens farà falta pebre roig dolç, donarà alegria, color i sabor al plat. Un vitet, això per a donar-li la picantoria que de vegada en quan ens agrada. Un gotet de vi blanc. Apunten també aigua. Ens farà falta una miqueta de colorant. Unes creïlles que ja les tenim trencades, insistim, amb eixe truc que Laura Grande se sap també. I la parella perfecta, que no som Laura i jo, és l'oli i la sal. Molt bé, Paco. Tot això és el que ens fa falta per a fer este arròs amb anguiles. Laura, i amb qui? Amb el gerent i, a més, cap de cuina del restaurant Casa Rocher, que és Francisco Rocher. Paco. Paco Rocher. Entre Pacos anda el juego avui, eh? Sí, la veritat. Totalment, Paco. Escolta, veus que tens la paelleta? Sí. Ja calenta amb oli? Sí. Pues tu demana que estic avui de pinxe. Després me dones nota, eh? Sí. A veure. Passen primer els alls. Així tenim ja la cabeça d'ais ja picadeta, eh? Picadeta. Anem a dins de la paella. Sí, el pebre roig. Jo te'l passe de seguida, eh? Tu tranquil, això és. I ràpidament l'aigua, per favor. I dius ràpidament, per alguna cosa en concret, Paco? Sí, perquè no es crema el pebre roig, si no... Què passa? Pues mos dona mal color i mal sabor, eh? Què passa? Pot arribar a amargar, no? Sí, la veritat és que sí, i el color canvia totalment. Totalment, eh? Sí. L'aigua natural, Xirieta, no, Paco? Pues 50 en guany. Aigua natural, efectivament, Laura. Aigua a temperatura natural, eh? No fa falta calfar-la massa, en aigua natural tenim... 50 anys de negoci, Sí, la Paco. tercera generació ja. O sigui, dels teus avis Sí. van començar. I, escolta, li has fet una bona reforma, eh? Recentment m'han dit. Sí, Després veurem, uns 4 anys, això. Una rentaeta de cara estupenda, eh? Bueno, és que sí. a tot això, Laura, és una manera de començar un arròs una miqueta estranya, no? És a dir, un sofregit ràpid de l'all, una miqueta de pebre roig dolç, aigua, i ara què? Pues ara l'anguila, Ja directament? directament. Clar, és un peix que és així, com diríem, no? Una miqueta gelatinós, no? Sí. I no podem sofregir-lo, evidentment. No, n'hi ha que el sofregim. Si no quedaria això- No el sofregim mai, eh? Com una sola de sabata. Sí. No, a més, s'agarraria baix a la paella i no estaria massa... Li pegarem ahir unes voltetes. Per cert, Laura, parla l'amic Paco de que és la tercera generació, els seus avis, els seus pares, ell, però sembla que la quarta ve en camí, Paco. Sí, el meu fill, el meu fill. Ah, sí? Oh, que bé. El meu fill vol ser cuiner, també. Sí, però és que el seu fill és que és xicotet, no? Sí, té 11 anyets. Amb 11 anys ja ho té clar. Ho té claríssim, sí, la veritat és que sí. I ell ha entrat... És l'únic fill? L'únic. Ui, damunt fill... Estaràs content. Bueno, la veritat és que sí, no? Perquè sempre hi ha un pare que el seu fill vulgui ser... I com li diuen? Kiko. Home, no podia ser d'altra manera. Paco, Kiko, quarta generació. Quarta generació de Pacos, ja. Bueno, això està molt bé, no? Si és que... Molt bé, i que continue. Ara, passen les creilletes. Tu demana, eh? Bueno, com vas fent, no? Poquet a poquet. Te les hauré de llevar l'aigua, no? Espera, vaig allí a llevar l'aigüeta. Ja les tinc. Mira, la primera volta que venís de plano, Laura, per llevar-li l'aigüeta a les creïlles, ho he treballat un poquet extra. Ara veuràs Com bon pinxe que eres. Volem començar a bullir, ja li fiquem les creïlles, eh? Gràcies, guapa. Creïlletes cap a dins. Bueno, ja veus, Laura, que sembla més un suquet ara d'entrada que una altra cosa. La veritat és que sí. Perquè és Després un arròs que volem ens queda l'arròs, en quina després. textura? Melosa. Mira, és un arròs meloset, Laura. Queda meloset. Un arròs per a enamorats. Això és que ja saben vostès, a casa si volen quedar bé, vaig fent este arròs que estem Sí, ja li ensenyant. ficarem una miqueta de vitet, que va bé. El vitet, no cal passar-se'n, no, en el vitet, Paco? No, depèn de la força que tinga, no? De la força que tinc aquí, el vitet o tu? El vitet. Jo la veritat és que m'encanta el picant, tio. Sí? M'encanta. Jo li posaré 3 o 4. Pues anem a ficar. Jo li fiquem mig i li ficarem un, va. Si t'agrada. Vale, va, a meitat, ni pa tu ni pa mi. Ni pa tu ni pa mi. Però li pegarem unes voltetes. Sí, ara el deixem que acabi d'alçar el bull i li ficarem el vi blanc. Ah, vols el vi blanc ja? El tenim per ací. Algun en particular? Vi de cuinar només ens serviria? Vi de la terra, valencià. Ei, ahir m'ha agradat, eh? Molt bé, Defensa valencià. dels productes valencians, Laura. 100%.
vi blanc, valencià ben bo, sí senyor. Quin plat més valencià, tio, lo d'avui és impressionant, Paco? La veritat és que és un plat molt valencià. La meva iaia ja el feia, vull dir que... Ara arribem a un punt, Laura, en el que caldria, com veiem, comença a alçar una miqueta el bull, este arròs que anem a fer amb anguiles. Ahir hauríem de deixar coure's uns minutets, no? Sí, aproximadament sobre 20 minuts. Uns 20 minutets, 15-20 minuts. 15-20 minuts, ahir... Que es vaig a començar l'anguila i la creïlla. El que passa en la tele, que ja sé que passa en la tele. A veure si ho adivines. Què passa en la tele en els minuts? Que no hi ha temps. Pues que no hi ha temps, no? Directament. Aleshores, ara que veiem calçat el bull, després d'esperar uns 15-20 minutets, Laura, què és el que faríem? Per això és que pareix fins ara un suquet, no? Exacte. Ficaríem el colorant i l'arròs. Pues espera, que te passe jo el colorant. Que el tinc per ací. Anem a ficar el colorant. Tranquil·lament, Sí. Hi ha temps. Si tinguem brins de safrà, què? Pues també. Antes es ficàvem brins de safrà, el que passa que... L'economia, a vegades, no dona L'economia a voltes no dona Escolta, per i ara que toques l'anguila, a qui no li agrada l'anguila... Laura, t'agrada o què? Te prometia que t'ho preguntaria. T'agrada l'anguila, tu? A mi m'agrada tot, Paco. Tu ja ho saps. A ella li agrada l'anguila, Sí? encantadíssima. Però segur que hi ha gent a casa que no li agrada l'anguila. Sí. Hi ha peix substitut de l'anguila? Sí, un Els peix. prejudicis que pugui haver de les anguiles? Aquest arròs es pot fer en peix blanc, vull dir, un rap? un rap, per exemple, un llobarro... Un llobarro? Sí. Ah? Segur que li ha molt canviat la bé, cara molt més d'un. Per així darrere li ha canviat la cara 3 o 4, ja, Sí, la veritat és que... Sí, no? I no està boníssim, la veritat. S'apunten llobarro o rap per a la mateixa recepta. Ens valdria, en compte de l'anguila, si no els agrada. Lo valencià és l'anguila. Mira com ha alçat ja el bull, Laura, directament. Ahir que li faltaria el L'arròs. mestre dels arrossos valencians, això, l'arròs, tu ho has dit, Laura, ho has dit claríssimament. El primer dels ingredients que es presentaven, l'arròs, Paco. Quantitat en el caldo, tu què fas? Ja a ull o què? Sí, més o menys a ull, però sobre una tercera part d'aigua, 3 d'aigua, 3 una d'aigua, una d'arròs. d'arròs. Molt bé. Perquè recordem, Laura, és un arròs meloset. Sí, D'acord? Per tant, 3 d'aigua, 3 de caldo, 3 de caldo i una d'arròs. i això és la Ahí mesura. jugarem una miqueta també en el foc, Ah, sí? Sí, perquè, bueno, totes les cuines no van igual, no? Però hi ha cuina que és en 3 d'aigua i una d'arròs es queda cru, no? Clar, és que depèn, no? Depèn una miqueta, és com es I fort. això de les aigües és és com de es veres forts. que influïx tant? Que l'aigua siga del lloc on es fa el plat o que... Perquè fa gent que agarra i se porta l'aigua de no sé on per fer no sé quin plat. Això és de veres? Influïx tant l'aigua? Pues la veritat és que sí, perquè en València tenim l'aigua amb molta calç. Clar, la duresa de l'aigua... Sí. El pH, l'acidesa, no? Exacte. Quan més calç té l'aigua, millor per l'arròs. Vull dir, quan menys en té, és millor per als llegums i pitjor per l'arròs, vull dir. Escolta, podem anar veient, per exemple, com va quedant l'anguileta, com canvia de color. Laura, mira com va coent-se. Recordem, comença com un suquet i acaba com un arròs. Com un arròs. És un plat que té així com... Mos fa un quiebro, Un quiebro, Dius, ja. ai, que hi va el suquet i de repente és un arròs, Bé, anem a fer una cosa. Això ho deixaríem coure's el que dura l'arròs, que són aproximadament, Paco... De 15 a 18 minuts. 15 o 18 minutets. Laura, 15 o 18 minuts que anem a aprofitar per a conèixer un poquet millor el Mareny de Sant Llorenç. Esta localitat... Eres d'ací tu de sempre? Sí, de sempre. El Mareny de Sant Llorenç. Sí, vaig Fem de una sempre. vista aèria ràpidament per la línia de costa més propera a Cullera, que és l'última pedania que hi ha justament abans d'entrar a Cullera. I ahí estem veient, per exemple, el poble, una muntanya que és la de Cullera, una muntanya tan típica d'esta zona com és la de Cullera, els camps d'arròs, que no estan precisament en un dels seus millors moments, veritat, Paco, però no deixa de ser bonica la Marxal, Bonica, vos envolta. Molt bonica, molt bonica. Vos envolta la zona dels El que passa que ara arròs. està seca, ara en el mes de maig ja comencen a barrejar, no? Que diuen, amanyen aigua... La platja, pues també és bonica, no? Teniu ahí una línia litoral preciosa. Tenim la millor platja de la Comunitat Valenciana. I enfront d'ací del restaurant està l'ermita de la Virgen del Pilar i estem al restaurant veient eixa nova imatge que té des de fa uns 4 anys, Quin tipus de menjar tenim així, Paco? Sobretot cuina tradicional valenciana. Fem cuina valenciana, sobretot. Com, per exemple, este arròs, que jo no sé si avui es cremarem l'entrevill o què, què passarà? Cremarà molt o què? Hem provat antes. Ai, mare. Espai, espai, Queda així, Laura? Esta és la imatge. Bufa, bufa. A veure. Ah, no. Bé. Fes així amb mi, mira. En els dits. Els dits? Mua! Està de categoria internacional. Des del Mareny de Sant Llorenç per tot el món, Moltíssimes gràcies, amigo Paco. Gràcies a vosaltres. Ja anirem tastant més cosetes d'ací de Casa Rocher, Gràcies. Dilluns, Laura, com que estem en Setmana Santa, no menjarem carn. Menjarem arnadí, a xàtiva, amb les ames de casa. Bon cap de setmana guapíssima i a tots vostès també. Bon cap de setmana, Paco. Gràcies a Paco, també.